barri va néixer bueno, com una promoció de l'Església en un moment de celebració del Congrés Eucarístic a Barcelona. Un cop acabats els actes a la ciutat, bueno, entre les diverses accions que van sortir a posteriori, una d'elles va ser la urbanització, la creació d'aquest barri. Per això el nom, que al seu moment era Ciudad Jardín de les Vivendes del Congrés Eucarístico. Perquè el meu pare va posar una farmàcia allà a Concepció Arenal, quan aquí encara no hi havia absolutament res, i al cap de dos mesos allà no entrava ningú, i llavors pues, ell se la volia vendre. De repent va començar a rebre trucades, que li compraven la farmàcia, i llavors va dir, hòstia, què passa aquí? I llavors se'n va entrar i diu, ostres, és que fan les vivendes del Congrés. Aquesta és la primera pedra del barri del Congrés, porta la inscripció, és 31/5/1953. I primer van donar les d'aquí de la plaça del Congrés i aquí del carrer de l'Espiga, i després ja venim nosaltres, el grup Massana, que en deien. Doncs pues això, només tot era en camp, l'església no hi era, i així vam començar. Ha sigut un barri molt maco, ara ens hem fet grans, però el barri ha sigut molt maco i, vaja, per nosaltres molt. Home, em recordo pues, amb molta alegria, perquè aquests pisos són molt macos. Tenen molt de sol, tenen són uns pisos macos, que no hi ha cap habitació que no tingui sol. La concepció del barri, la concepció urbanística del barri, va representar una innovació total sobre altres polígons que en aquell moment, als anys 50 i 60, s'edificaven a la ciutat. El Congrés es va tenir molt en compte la qualitat de vida dels residents a través d'aquestes zones verdes que permeten l'esbarjo i, bueno, i sobretot també un contacte veïnal que s'ha mantingut amb el temps. Això és el permís d'apertura que es donava quan s'obrien les botigues, és de l'any 54, és com va obrir el meu pare, i és la joia de la corona, vull dir, ho guardo com oro en paño. Jo sempre ho he dit, aquest barri és dels més macos de Barcelona. Tu vens a les 7 del matí aquí i sents cantar els ocellets. Tens molts espais verds, moltes zones verdes. El futur és bo, en la mida de que, com deia abans, aquesta, diguem-ne, vinculació, aquest arrelament de la gent al barri s'ha mantingut i segurament es mantindrà. Sí.